Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Aquest mes de setembre s'inicia una nova temporada del cicle de concerts Músiques Tranquil·les, que té lloc un cop al mes, els dijous, al Casal del carrer Bonaire. Per parlar d'aquesta nova temporada, d'aquest nou cicle, que fa les delícies dels amants de la bona música, ens acompanya la responsable de comunicació del cicle de Músiques Tranquil·les, que és la Berta Terrats. Bon dia, Berta, benvinguda. Bon dia, gràcies. Escolta'm, hi ha molta gent a Mataró que està esperant allò que en diuen en candeletes que comenci el cicle, perquè ja porta una llarga trajectòria, són bastants anys, i s'ha consolidat. Per tant, és una aposta segura, no? Sí, sí, sí. O sigui, nosaltres, bueno, el cicle el que vol és generar activitat cultural regular i oferir un espai especial i íntim a la gent de Mataró. I jo crec que és un espai que fa una mica com de punt de trobada entre tota, tota aquella gent que li agrada la música, compartir temps amb amics, amb familiars, amb coneguts. També crec que és un espai que vol acostar nous estils musicals i propostes originals i diferents a la gent de Mataró. Uh-huh. I al final crec que és un cicle que fa bastant de temps que existeix aquí a Mataró, i això creiem que és perquè té com una cosa com especial, com de, una mica com d'efecte de llar de foc, com de caliu. Com de festa de llar de foc, de caliu. O sigui, efecte de llar de foc. Efecte. Mm. I tant que sí, és veritat. A més, és que, clar, tal com ho organitzeu, perquè està muntat com si fos un club de jazz, no? Per entendre's, de jazz o de música, no? Amb les seves taules, amb els seus espais, perquè puguis acompanyar el gaudi de la música, també prenent alguna cosa o fins i tot sopant, no? Sí, això sí. Crec que, o sigui, al final no és només un concert, sinó que són totes les coses que conformen el cicle, que fa que sigui com una experiència com super enriquidora. Es crea com un ambient super íntim, i no només és el concert, sinó és el concert, l'espai, perquè el Teatre del Casal de l'Aliança és un lloc xulíssim, que ajuda molt això a que l'experiència sigui com molt enriquidora, molt, molt acollidora. I el fet del sopar, que el sopar el fan des del bar del Casal, uh-huh, que fan uns entrepans que estan boníssims. També pots prendre alguna cosa, també hi ha tapes. Clar, per tant, és una fórmula perfecta, una fórmula que funciona i ja porta temps en marxa i s'ha demostrat que és molt engrescadora i que a la gent li agrada molt. Sí. Jo crec que podríem parlar també de que hi ha com un públic fidel, que ja ho espera any rere any poder assistir. Sempre hi ha gent nova, només faltaria, però ja n'hi ha alguns que estan abonats, aquell qui diu, no? Sí, sí, exacte. Mm. O sigui, crec que el que parlàvem abans, crec que és un lloc que potser si no coneixes no pot passar una mica desapercebut, però que un cop hi vas, crec que, o sigui, l'experiència fa que hi vulguis tornar. També el fet de que sigui un dijous al mes fa com que, bueno, aquell dijous passes una vesprada diferent a la que estàs acostumat a passar en un dia qualsevol. I a més, a una hora relativament raonable per Mataró, perquè a Mataró som una ciutat que, no, vaja, surts al vespre a partir d'una certa hora i no hi ha ningú. Tothom està a casa, cap a dormir, que d'endemà s'ha de treballar o s'ha d'anar a estudiar. Exacte. I, per tant, una hora raonable, que és a les 9 del vespre. Sí. I, a més, obriu portes una hora abans. Sí, ja ho fem així perquè hi hagi temps per demanar tranquil·lament el sopar que vulguis, perquè puguis parlar amb la gent. Això, el punt de trobada que dèiem abans, doncs puguis tenir temps per parlar amb la gent amb la que et trobes en aquell lloc. Sí. Mm-hmm. Escolta'm, aquest cicle comença precisament aquesta setmana, aquest dijous, dia 12, i amb una aposta també molt interessant, perquè és apostar pel talent local, pel talent de proximitat, no? Sí, aquest dijous vindran al Músiques Tranquil·les a Matriu, que és un grup de Mataró, són mataronins. Està conformat per l'Andreu i l'Albert,
I venen a presentar-nos una proposta amb un format de quartet, ens presenten el seu primer àlbum, i crec que és una proposta com molt original i diferent al que estem acostumats a veure, perquè fusionen diversos estils, és a dir, ells no s'encaixen dins d'un gènere concret, sinó que barregen diversos estils com pop-rock psicodèlic, indie, una mica de british, progressiu... I és molt xulo, o sigui, crec que la intenció del seu projecte és com que, o sigui, busquen com transmetre com inquietuds o bueno, les coses que ells tenen en el seu cap a través d'una música com creativa i diferent. L'Albert Guanyavents i l'Andreu Tategi han format per això el quartet, acompanyats d'altres. Sí, de dos nois que es diuen Àlex i Eloi. Que obren, diguéssim, aquest nou cicle de Músiques Tranquil·les, aquest dijous, dia 12. Recordem que és a les 9 del vespre, que una hora abans ja obriu portes perquè, doncs, si vols prendre alguna cosa o anar-te situant, fer la xerradeta amb la gent que també s'hi acosta, doncs, fantàstic. El que no sé és si... dius, escolta'm, a mi m'agraden tots els que actuen, tot el cicle. Hi ha la possibilitat de fer algun tipus d'abonament o és per concert a concert? Vale, nosaltres tenim dins de la web del Músiques Tranquil·les, si tu realment vols venir a tots els concerts de tota la temporada perquè t'interessa venir a tots, perquè és una experiència que t'encanta i que hi vols anar cada dijous, tenim un preu que és com de la comunitat, que li diem, que és com de la gent que deies abans que és fidel i que ve tots els dijous. Les entrades de la gent que forma part de la comunitat són a un preu més reduït de les entrades que compres, o sigui, vas un cop puntual. Que tampoc són cares. No. Encara que només diuen, no, és que només venirà un o dos o tres, no a tots, i per tant no agafo l'abonament de la comunitat, però cada concert és relativament assequible, eh? Sí, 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 sí. Podem dir-ho? Sí. Quin preu té cada entrada? Si agafes l'entrada de la comunitat, són 10 euros cada concert. També hi ha l'opció de fer el concert més al sopar, és a dir, que ja no el compres un cop estàs allà, sinó que ja amb l'entrada també tens l'opció del sopar, que llavors aquesta opció serien a 17 euros pel preu de la comunitat. I si no, l'entrada normal són 12 euros de concert normal, i si vols l'entrada més al sopar sense formar part de la comunitat són 20. Dins de l'entrada del sopar tens la teva beguda i un entrepà o una tapa, el que et vingui més de gust. Per tant, no està gens malament. No. No, és fantàstic perquè el dia d'un dijous la mar de bé i a més menjant alguna cosa i prenent alguna cosa també. Per tant, encetem aquest dijous, però no serà... Bé, comencem aquest dijous dia 12, però llavors tenim fins al mes de desembre, no? De moment, sí. Actuacions un dijous al mes. És el segon dijous de mes, sempre? Sí, sempre és el segon dijous de cada mes, sí. Doncs anem a parlar d'altres grups després, quan estiguem més avançant a la conversa, i pràcticament per acabar, ja avancem, que podrejarem també música i escoltarem un fragment d'algun dels temes del grup que ens trena el cicle, que sona el Matriu. Però parlem dels altres, va, vinga, perquè... A veure, també una cosa que també hem de dir, El primer concert és una aposta, com dèiem, local, de producte de proximitat musicalment parlant, no? Però això no vol dir que tots els que participen, tots les actuacions, els concerts del cicle són de músics d'aquí, de casa, diguéssim. Per tant, aquí hi ha una mica de ventall, no? Diversitat, sí. Sí, sí, sí. O sigui, de fet, les propostes de la temporada d'aquesta tarda són molt diferents, és a dir, cada un dels grups treballa un estil musical completament diferent. A l'octubre, el 10 d'octubre, tindrem a l'Oriol Marès i a Talal Fayad, que, bueno, és un duet de diferents orígens culturals. L'Oriol és un clarinetista de jazz llatí, i compositor de Barcelona, i el Talal Fayad és un intèrpret de oud i compositor de Síria. Llavors, és una proposta molt xula perquè els dos busquen com trobar un terreny artístic comú a través
de les seves composicions, de la seva música, on cada un convida a l'altre a un espai musical fora de la seva zona de confort. Fantàstic. Això serà, ho escoltarem i ho veurem en directe el dia 10 d'octubre. El dijous 10 d'octubre. Però com que llavors diem, ens ha agradat molt, vam anar al primer concert, els de Matriu, ara hem anat al Dolor i al Marès i en Talal Fayad, i ara volem anar al següent. I el següent, a més, és d'aquells que a Mataró ja no és la primera vegada que venen, no? És l'Ignasi Zamora Blues, no? Sí, sí, és el grup de l'Ignasi Zamora Blues Reunion. És un projecte nou que parteix de l'experiència de tots els seus membres, que cada un d'ells té com una llarga trajectòria dins del sector musical, tocant amb altres bandes de blues i de rock. Llavors, ells són quatre músics que presenten temes que en directe es barregen amb versions, amb revisions de grans clàssics, portats al blues, al second line i passant pel bluegrass. Llavors és guai, és molt guai perquè és una fusió d'un trio de blues, amb el so també de les mandolines que toca la Kiara, que és una de les que conformen el grup, i això fa que sigui un so únic com dins del panorama musical actual del territori. La mandolina, preciós el so de la mandolina. Sí. I aplicar-lo aquí en aquesta fusió, no? Serà fantàstic. Això serà el dia 14 de novembre. Sí. I llavors diem, home, ens ha agradat també. Com que ens ha agradat, volem anar al següent. I el següent és el 12 de desembre. Què ens hi espera? Vale. El 12 de desembre tindrem el Teatre del Casal de l'Aliança a l'Osa, que és un grup conformat, que es va conformar a les aules del taller de músics de l'ESEM. I elles, són dues noies, la Julieta i la Irene, que van començar sent amigues, i això va evolucionar cap a un projecte artístic que és molt innovador. I t'ho explico. És perquè fusionen tradició i modernitat. És a dir, les seves cançons com que tenen una barreja de música com molt tradicional i alhora amb un toc molt modern, i fa com una combinació super, super xula. És una proposta molt xula també perquè és com música feta com des de punts molt senzills, és a dir, com només es veu, violoncel, petits instruments de percussió, i tot això, és a dir, el fet de que sigui música com tradicional i moderna alhora, que estigui feta com amb aquest carinyo i amb aquesta suavitat de que són poquets elements, fan que sí, o sigui, creen com una aura molt com íntima i festiva alhora. Això el dia 12 de desembre, per tancar aquest cicle d'aquesta tardor, eh? Sí. Músiques tranquil·les, que les quatre... Són quatre, no? Quatre concerts? Sí, són... Sí. Cinc concerts, no? No, són quatre concerts. Sí. Quatre concerts, tots ells la mar de bé, amb aquests diversos estils. Una cosa que també hem de dir, i és aquest són concerts, en el fons, de petit format, no? Que sí. Són possibles de poder-los fer en un espai com el Casal, no? Sí. Aquest ambient relaxat, íntim, però alhora, doncs, engrescador, no? Sí. Expliquem una mica com funciona tot plegat a l'hora de decidir qui ve, qui no ve, perquè, clar, de gent que fa música al nostre país, i a Mataró, i a la comarca, i a Catalunya en general, n'hi ha moltíssima, no? Sí. I aquí s'ha de fer un esforç per dir, em quedo amb aquest i no amb aquesta altra, i aquesta altra, i aquesta altra, que n'hi ha molts i tots segurament podrien venir, no? Sí. Nosaltres investiguem una miqueta quins són els músics que estan treballant actualment, i intentem buscar grups de música que encaixin amb el cicle, és a dir, que encaixin amb el que busquem
a nivell de l'experiència que et deia, més íntima, més acollidora, més de crear un caliu, una comunitat. És a dir, no busquem tant grups que siguin més coneguts o més festius o el que sigui, sinó que busquem grups més això que creïn com una aura més íntima, que facin música de qualitat, per la gent que li agrada la música, que li agraden aquest tipus d'experiències. Clar, perquè cadascú s'ha de una mica especialitzar en allò que creu que és el que més s'adiu pel tipus d'oferta que vol donar, no? Sí. Per tant, doncs, una mica, allò que dius, altres ja tenen el seu espai, amb concerts de més gran format o de noms que ho peten molt, i en canvi aquí, que hi ha gent que déu-n'hi-do, Sí, sí. Té una llarga trajectòria també, i són prou coneguts, Sí, sí. Per tant, això està molt bé. Expliquem una mica també com funciona l'organització, perquè es fa des de la Casa de la Música Popular, però també amb la col·laboració amb el Casal, amb Cultura Mataró. Com funciona tot plegat? A què et refereixes? L'organització. Qui hi ha darrere? Com s'organitza? A qui se li acut muntar el cicle i quins són els partners, no, que hi juguen? Vale. És un projecte organitzat per Casa de la Música de Mataró, però és veritat que col·laborem amb el Casal de l'Aliança, amb el bar del Casal de l'Aliança també, amb l'Ajuntament de Mataró, amb la Generalitat, amb la Diputació, amb totes aquestes entitats. Per tant, podríem parlar de que és una col·laboració público-privada, no? Sí. D'alguna manera? Sí, sí. Ah, però amb total llibertat a l'hora d'organitzar, Sí. O sigui, la decisió la preneu vosaltres, és a dir, creiem que ha de venir aquesta gent, aquesta, no? Sí, sí, això des de Casa de la Música. Casa de la Música, que una aposta també de fa molt de temps, que es va crear en el seu moment, que va anar creixent una mica, es va anar estarent com una taca d'oli, no? Una mica neix, l'embrió és Mataró, però després hi ha altres llocs que també s'han sumat a l'experiència. Sí, sí, sí. O sigui, existeixen moltes cases de la música ara mateix, a Manresa, a Reus, a Lleida, a Girona... Teniu col·laboració en aquest sentit? O no, el cicle de música cicle és... No, és nostre i... El cicle és de la Casa de la Música de Mataró. Sí, sí. Escolta'm, tu no te'n perdràs cap. No, no, cap ni on. Estaré allà tots els dijous. T'agrada la música també, Sí, molt. Sí, sí. Això és condició sine qua non. Que t'agradi la música, no? Sí. És fonamental per assistir a un concert d'aquestes característiques. Sí. I, a més, amb aquest format, que insistim, amb aquesta realitat de que no és un allò... Està assegut en una butaca i està mirant com toquen els músics i escoltar-los. No. Permet aquest altre ambient, no? Més de club, no? Exacte. Sí, sí, compartir. Sí. Mm-hmm. Exacte. De compartir, de gaudir i de descobrir música nova. Música nova. Amb aquestes barreges, amb aquestes fusions, que m'agrada molt que m'ho explicaves, perquè permet això, anar descobrint coses noves, que a vegades no és fàcil, perquè quan trobes aquella fórmula que et funciona, diu, no ho toquem gaire, i en canvi vosaltres feu aquesta aposta de portar, doncs, projectes que van innovant també, no? Alguns des de la tradició, com deies, no? Combinant la tradició i modernitat. Sí, sí, sí. Uh-huh. O sigui, crec que és com un fet característic del cicle, que fa que sigui això també un cicle com més especial, més diferent a la resta dels cicles que puguin existir. Què diu la gent que... Perquè ja comencen a haver-hi abonaments, suposo, no? De la comunitat, no? No sé si... Sí, hi ha molta gent que ja ha decidit, hi vaig a tots, perquè quins són els comentaris que rebeu habitualment del cicle? Molt positius, és a dir, la gent que fa molt de temps que forma part de la comunitat, com si diguéssim, és a dir, que des del principi que hi són, jo crec que és això, que està molt contenta i que per això hi segueixen anant, és a dir, els comentaris són molt positius, sempre la gent ho descriu com això, com un espai com de punt de trobada, de reunió, de també com per trencar una mica amb la setmana, amb la rutina. Sí, sí.
És una manera de començar a escalfar motors pel cap de setmana, també. És a dir, exacte. Arriba dijous, encara ens queda divendres, però vaja, ja comencem a relaxar-nos, que ve el cap de setmana. I amb aquest cicle, Músiques Tranquil·les. El nom està molt ben trobat. Sí. Músiques Tranquil·les, que no vol dir músiques per relaxar-se, no. Aquelles que et posen a vegades per fer un massatge o per fer ioga. No, no té res a veure. No té res a veure. De fet, a vegades poden ser músiques molt tranquil·les i a vegades són músiques que també t'entren ganes d'aixecar-te de la cadira i ballar. També es pot fer això, També es pot fer. És a dir, a veure, és un cicle de música que et permet gaudir del concert en un espai que seria com un club, ambientat, també a més, està preparat tot perquè sembli això, aquest ambient de club, que et permet doncs a sopar mentre que deixes del concert, prendre alguna cosa o veure alguna cosa, i que a més, doncs, si et ve de gust també pots ballar. Pots ballar una miqueta, no és el mateix que si vas a una sala. Ja m'imagino, però... Però no? Sí. Sí, hi ha concerts molt animats, depèn també de l'estil musical, de... Sí. I els músics que hi participen, què n'opinen? Com ho veuen? Crec que, els músics amb els que jo he treballat fins ara crec que surten molt contents, perquè és una experiència molt xula, és això, al final no és un concert de gran format, com si diguéssim, i això et fa estar més a prop del públic i sentir que, doncs això, que esteu més propers i que esteu tenint una experiència tots junts. Això també es dona? És a dir, aquesta possibilitat de... aquesta connexió entre públic i músics, clar, és a més, el casal, que la proximitat és brutal, Pràcticament pots allargar la mà i tocar els músics, no? Sí. Això és molt important, també. Sí, és molt important. Fa que et sentis molt a gust, molt còmode i gens llunyada dels músics que estàs anant a veure. Músics, a més, no van de dibus, no? No. Que, a més, si convé, doncs, també poden establir una relació, una conversa, un diàleg, no?, amb el públic, si cal o si es presta la situació. Sí, 100% és així. Si haguessis de definir el cicle de Músiques Tranquil·les, així amb un parell de frases, com ho faríem? Què diríem que és el cicle de Músiques Tranquil·les de Mataró? Jo diria que més que un concert és una experiència, i que és una experiència, això, íntima, especial, diferent al que puguis viure a altres llocs o a altres espais. Fantàstic. Recordem que es comença el cicle aquest dijous, dia 12. Uh-huh. Aquest dijous, dia 12. A més, amb una setmana d'aquestes, doncs, que, clar, com que dimecres és festiu, perquè és la diada, doncs encara hi anem amb més... més ben preparats encara, no? Sí. Perquè s'acosta el cap de setmana, però venim d'un festiu. Sí. Per tant, recordem... recordem qui enceta el cicle de Músiques Tranquil·les, qui l'enceta, qui forma el grup, què ens oferiran i què s'ha de fer per assistir-hi. Vale. Obre el cicle Matriu, que ja ho he dit abans, és un grup d'aquí, de Mataró, locals, que treballen amb diversos estils musicals, pop rock psicodèlic, indie, british progressiu, una mica de tot. El concert és el dijous, dia 12 de setembre, a les 9 del vespre, obrim les portes a les 8. I per anar-hi, la gent pot aconseguir les entrades a través de l'Instagram de Músiques Tranquil·les o de la web de musiquestranquil·les.com. Encara en queden entrades? Sí, encara en queden. Vinga, però que no s'adormin, no?, si volen assistir-hi, perquè s'acaben aviat. Sí. No, és veritat, no? Sí, s'acaben aviat. Escolta'm una altra cosa. Hem de marxar, tenim música preparada precisament de Matriu, del grup que enceta el cicle de Músiques Tranquil·les, però no voldria que acabéssim si hi ha alguna cosa que haguem de dir i no s'ha dit encara. No, crec que ho hem dit tot. Ho hem dit tot? Perfecte. Doncs Berta Terrats, de veritat, moltes gràcies per haver vingut avui a l'entrevista. A vosaltres, per convidar-me. La responsable de comunicació del cicle Músiques Tranquil·les, i bé, a gaudir del cicle. Sí.
Moltes gràcies. Marxem amb música. Gràcies. De bon matí, va bé escoltar també músiques tranquil·les com la de Matriu, que són els que enceten el cicle de músiques tranquil·les aquest dijous. Gràcies, Berta. Adéu-siau, fins demà. Què?